bon dia a tothom. Ara us saludo bé a tothom, eh? Hi havia algú que necessitava ukelele, oi? Doncs avui hem començat un curs de curta durada, l'últim ja d'aquest curs 2021-2022. És un curs que porten els d'Ukelele Ukelela, que són una parella de formadors que treballen cançons amb ukelele i cant a partir de l'ukelele. I es diu Ukelele Ukelela, cantem i toquem sense parar. Durarà 3 dissabtes de maig, avui és el primer, i té una durada de 2 hores cada sessió. I tu has tocat alguna vegada l'ukelele? Bueno, amb el YouTube, amb ella, quan va començar a dir, doncs anem a buscar un YouTube i anem a dir, ja està, el mateix. D'acord, o sigui, també algun acord i més o menys per aquí raca-raca. A nosaltres el que ens agrada és que hi ha gent de totes les edats. O sigui, tenim alumnes des de 3 anys o menys, a vegades ens arriben amb 2 anys i mig a l'escola de música d'allà, que tenim nosaltres, i gent gran, vull dir, no té realment edat, és una passada. Normalment fem primer un test, a veure al principi de més o menys les expectatives que té tothom, si han agafat alguna vegada l'instrument o no, si tenen formació musical, o si fan guitarra, o una miqueta veiem quines són les necessitats del grup, però evidentment, si hi ha persones que comencen novells, que no han tocat mai ni un instrument ni l'ukelele, hem de començar sempre des de nivell zero. I fins i tot i que hagin tocat, també comencem molt des de la base. Des de la base vol dir que comencem sense posar dits. O sigui, tots són puntejos amb les 4 notes de l'ukelele, el sol, do, mi, la, sense posar cap dit de la mà esquerra, i amb rasguejos amb corda a l'aire, perquè ja fa un acord, és un la menor 7. Quan rasgueges l'ukelele, o un do sexta. Per tant, ja pots fer música amb aquests petits ingredients. Només amb l'instrument amb corda a l'aire ja pots fer-lo sonar. És un curs obert a tothom, no cal tenir coneixements previs. Sí que des d'Ukelele, Ukelela ens van demanar que l'edat mínima fos 7 anys, però és obert. De fet, el grup és bastant heterogeni, tenim professors de música que ja saben música, saben acords i saben com funciona una mica el llenguatge, però tenim des d'això fins a gent que comença avui. Els C2 formadors s'adapten una mica als nivells i ells no hi van veure cap problema en tenir un grup heterogeni. Us recolzeu a la corda de sota, que no dispareu el dit en fora, sinó que el moviment sigui cap avall. Això mateix. Aneu provant. La metodologia que hem desenvolupat ha estat una mica basada en moltes metodologies de pedagogia musical que es basen en que quan tu toques un instrument has d'intentar fer-ho de manera global, és a dir, cantar, tocar, moure't, que tot el cos estigui implicat en l'acció de fer música, sí? Aleshores, de la manera més orgànica possible, aprofitant que aquest instrument és tan petitonet i relativament senzill de tècnica, ens permet fer tot això. Com que, a més, tenim la boca lliure, doncs ens permet poder cantar, poder tocar a la vegada, podem, a més, fer melodies, podem fer acompanyaments, podem utilitzar-lo com un instrument rítmic, és a dir, és un instrument que té moltes, moltes qualitats. I per això utilitzem aquesta manera de fer tan globalitzada, que no necessitem tenir una cadira i sempre estar asseguts, sinó que també podem aixecar-nos, podem ballar mentre cantem, i a més, quan es fa en grup, tot això és exponencialment més divertit. L'objectiu dels cursos de curta durada com a escola és una mica complementar la formació que oferim, la formació més oficial, com si diguéssim, no? Nosaltres fem curs de setembre a juny, ofertem molts instruments, ofertem moltes formacions, però els cursos el que ens donen és un accés, primer de tot, a usuaris que no són usuaris habituals de l'escola, gent de fora, o complementar gent de l'escola. Anava a dir de Vilafranca, però no, inclús de més enllà, perquè en el cas de l'acordió o del sound painting ha vingut gent d'altres parts de Catalunya. I és això, busca complementar aquesta formació que nosaltres ja oferim.
La resposta és prou bona. Normalment els cursos s'oferten en classes grupals, són coses de 10, 14, 16 persones, que, per exemple, el gener passat era molt més complicat, no?, que la gent s'apuntés. Tot i això, la resposta jo crec que ha sigut bona i esperem que l'any que ve encara sigui millor. Jo estic fent llenguatge musical aquí a l'escola i també classes de piano. Jovenet havia anat en dos conjunts i la música sempre m'ha agradat molt i esperava a jubilar-me per començar la música per gaudir. Sí, mira, a l'Associació de Veïns del Molí d'en Rovira, abans de la pandèmia, van organitzar un taller. I llavors, com que jo tinc una filla que tenia un ukelele, va, doncs m'apunto i tal. Va caure la pandèmia i això va quedar una mica en l'oblit, però encara algú vam continuar amb el noi que ens ho donava. I jo encara continuo fent classes amb ell i ara això m'interessava molt perquè pedagògicament crec que em feia falta. Sí? Doncs perquè soc professora de música i no en tinc ni idea d'ukelele, perquè clar, que siguis professor de música no vol dir que et sàpigues tocar tots els instruments. I ara ho estem introduint a l'institut i aquí estic, a veure si n'aprenc una miqueta per poder-ho traslladar als alumnes. Ara atenció, volta en el nostre lloc i els de fora canviem. Tu te quedes ahí, Manuelo. Nosaltres estem aplicant-lo molt a les escoles i a instituts. Es forma molta gent amb nosaltres que volen implementar aquest projecte a les escoles o centres d'educació secundària. Intentem que tots els projectes musicals que s'hi facin siguin absolutament inclusius. Això vol dir que no se'ns perdi gent pel camí i que tinguem propostes que puguin ser multinivell. És a dir, que si un infant o un jove té dificultats amb la mà esquerra o amb la dreta, doncs que hi puguin haver propostes que siguin adequades tant perquè pugui tocar el qui té unes dificultats com unes altres, o el qui tingui unes aptituds o unes altres. És a dir, fer propostes multinivell et permet que tothom trobi el seu lloc, trobi la manera d'incloure's en el grup instrumental. Farem un xassé, un, dos, tres, girarem i farem un altre xassé. Un, dos, tres, vale? I el mateix idèntic, ara cap a l'altra banda. Un, dos, tres, giro. Un, dos, tres. Sempre m'ha cridat l'atenció. Jo tocava el contrabaix en el conjunt, ara ja no me'n recordo, però jo penso que és el més fàcil de cara a voler tocar la guitarra. Bueno, perquè vaig tenir la possibilitat de tenir-ne una a casa i a l'oferir-se el curset i tenir l'instrument ja no em representava cap despesa per provar de tocar-lo. I per altra banda, a mi tota la vida m'havia fet il·lusió tocar un instrument. Un, dos, tres, giro. Un, dos, tres... Que és un instrument molt versàtil. I a més el pots portar tot arreu, fàcil d'aprendre. Té molts pros. Els alumnes de seguida l'agafen, que ells són com esponges, inclús potser més fàcil que la flauta, de bé que és el que hem estat fent tradicionalment fins ara. Un, dos, tres, giro. Un, dos, tres. Ram, ram, pum, pum. Ram, ram, pum, pum. Ram, ram, pum, pum. És molt divertit, és molt motivador. El que es veu és que molta gent també el fa servir, ara està com molt de moda, molts músics l'incorporen en les seves interpretacions. I a més, com que és relativament senzill de tècnica, et permet avançar molt ràpidament. I el que té també és que ningú li té por. Hi ha gent molt menuda que ve a classes, fins i tot de 3 anyets, ens porten infants amb 3 anyets que venen a tocar ukelele amb la mare o el pare o l'avi, i en canvi ens arriba gent adulta o gent gran que també és la primera vegada que es posen amb un instrument i que volen tocar-lo. És molt agraït de so, també. De seguida el pots fer sonar, amb molt poc esforç. Que hi ha instruments que, jo què sé, però has de tenir més bufera o... o has de tenir més tècnica o més col·locació.
amb l'instrument tan petit que és l'ukelele, amb poca cosa ja el pots fer sonar. I això engresca i puja l'autoestima, perquè veus que amb molt poquets elements ja pots fer-lo sonar. Mou-te l'ukelele! Enguany, com que veníem encara en un entorn pandèmic, ha costat engegar els cursos. El primer trimestre no en vam fer cap, perquè encara havíem de saber quines eren les restriccions i ja ens costava prou seguir el curs normal de l'escola com per a sobre sumar-hi més activitat. Aleshores, hem reservat a partir del segon trimestre del curs, de gener, vam començar amb un curs d'acordió diatònic a càrrec del Carles Belda. Va ser un èxit. El vam haver de traslladar, perquè teníem molta gent i encara alguna petita restricció, el vam haver de traslladar al claustre de Sant Francesc. Van venir 14 alumnes de diferents punts de Catalunya a treballar amb el Carles Belda, acordió diatònic. Més endavant vam engegar, que es van encavalcar els dos cursos, un curs de sound painting amb l'Arnau Millà, que és una tècnica de composició instantània a través del gest, destinat a músics, ballarins, actors, artistes visuals. Aquest curs es va acabar just aquest dijous passat amb una performance final i van participar 10 músics, ballarins i artistes visuals i també va funcionar molt bé. I avui, que comencem aquest últim curs, i ja pensant en els de l'any que ve. Hem fet contrasenya, sol, do, mi, la, i després sol, do, mi. Vale? A poc a poc, no correm primer. Sol, do, mi, la, sol. Òbviament, la intenció és que vegin que no es pot aprendre a tocar un instrument en 6 hores, però sí que pots donar unes eines d'aprenentatge, d'autoaprenentatge també, perquè amb aquest kit bàsic de recursos que donarem puguin després anar a internet, puguin anar a YouTube, puguin anar a buscar a llibres i puguin entendre els codis de diagrames, puguin entendre les tabulatures, encara que no sàpiguen fins i tot llegir música, perquè aquí hi ha persones que no saben llegir música. Per exemple, l'objectiu de l'ukelele jo crec que és més de gaudir, inclús en família, d'aquest instrument que és molt portable, que és molt festiu inclús, i l'objectiu no és crear professionals de l'ukelele. L'objectiu jo crec que és posar la llavor i que a partir d'aquí, amb 2, 3, 4 acords o les tècniques que els ofereixin, puguin seguir tocant i gaudint. Cada curs té una mica aquest objectiu una mica diferent, no? Hi ha cursos per guitarristes molt més específics i n'hi ha que són d'inici com el d'avui. Vale? Pum, pum, txac, pum, pum, txac, pum, pum, txac, pum, pum, txac, pum, pum, txac. Jo pico amb aquests dos dits al pont. Molt bé, molt bé. Molt instructiva, molt agradable, molt pausada, que em convé també, i bé, bé, un 10. A lo digas! Molt bé, molt bé. Són uns cracs, aquests dos profes. La veritat és que s'han sabut adaptar moltíssim als diferents nivells, perquè ja veus que hi ha gent jove, gent gran, amb coneixements previs molt diversos, i s'han adaptat perfectament, i la classe ha estat superdivertida, i hem après molt. Un, dos, tres, onze! Brutal! És a dir, jo crec que aquesta gent està molt, molt, molt preparada, pedagògicament són molt bons, i a mi m'ha agradat molt. Vull dir que fins i tot he parlat després amb el Ricard, que jo crec que a nivell d'escola de música s'ha de fer alguna cosa, perquè aquí som 10, però possiblement en trobaria molts més, i gent que ja que hem començat i que ha començat avui, però no pot ser que això es perdi, no pot ser. M'ha agradat molt. Acabem amb el fa. Bé,
Epa, sou uns cracs, eh?